anem a començar un tema nou, que és el tema 12, ja l'últim tema, estem acabant. Anem super a pressa i ho esteu fent super bé. Bé, a veure. Diu rellotges del món. Aquest tema és un poquet... pot ser molt difícil o molt fàcil. Hi ha persones que ho saben de seguida i hi ha persones que li costa un poquet més. Val. Diu, i ara quins rellotges fem servir? Antigament llegien l'hora en rellotges de sol. Què passa? Mireu, això és un rellotge de sol. I diu que són les 8 del matí. Van pel matí passejant, la iaia i el xiquet, i són les 8 del matí. Al llarg de la història, les persones han inventat rellotges diferents per a llegir l'hora. Repte, t'agradaria descobrir rellotges famosos d'alguns llocs del món? Pues sí, hi ha un muntó, mireu. Estos són els típics rellotges famosos. El Big Ben de Londres, el Buenos Aires, este és de Praga, molt bonico, és un rellotge super, en una plaça preciosa. En Berlín, l'Alexanderplatz, molt xuli. Val. Anem a averiguar aquest tema 12, anem a utilitzar l'àbac, que ja esteu utilitzant-lo molt de vosaltres, els nombres parells i imparells o parells i senars, també es diu, i els rellotges, els analògics i els rellotges, ara no m'he vist, de saetes, I segur, possible o impossible, les probabilitats. Bé, comencem. Anem a saber què és parell o imparell o senar. Val? També es diu. Diu, si agrupen de dos en dos i no sobra res, és parell. 2, 4, 6, 8, 10 són nombres parells. Però si sobra algun, són imparells o senars. Per exemple, 1 sobre 1 perquè no té parella. Parells és que significa que tenen parelles. Aleshores és imparell. Jo crec que no hauria d'haver començat a repassar-lo perquè si no m'és pitjor i... Bé, així que este ja no el repasse, val? 2 té parella? Si és parell, vaig a redondejar això, que és el que li falta. 3 sobre 1, si sobre 1 és imparell. Anem a agrupar així, a veure si són parelles. Així tenim una parella i així tenim una altra parella. Així que són parells. Anem a veure estos de sí. El nombre 5 és ni una parella, hi ha una altra parella i sobre un, així que és imparell. Anem a veure el 6. Hi ha una parella, 2 parelles i 3 parelles, així que és parell. Comprovem el nombre 7. Una parella, 2 parelles, 3 parelles i sobre un. Imparell. Anem a tatxar-lo, pobreta, que després me dona llàstimeta eixa estrela. Continuem. Una parella. El nombre 8 és 2 parelles,
3 parelles i 4 parelles. Parell. El nombre 9 és, molt bé, imparell. 2 parelles, 3 parelles, 4 parelles i sobre un imparell. El 10 i hem acabat. Una parella, 2 parelles, 3 parelles, 4 parelles i 5 parelles, per tant és parell. Perfecte, ja sabem què és parell i imparell. Anem a descobrir així. Diu, escriu quantes femelles i ratlla el que no és parella. Vale, a veure si hi ha parells o imparells. En aquest cas diu que és imparell. Anem a comprovar-ho. A veure, m'encanta el blau, Parell, una parella, 2 parelles, 3 parelles, 4 parelles, 5 parelles i hi ha una que sobra. Si contem són 1, 2, 4, 6, 8, 10 i 11. Així que no és parell i és imparell. Comprovem aquest? Vale. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 parelles. Anem a comptar quantes femelles hi ha. 2, 4, 6, 8, 10, 12 i 14. 14 és un nombre parell, així que no és imparell. Continuem. Vale. 2, 4, 6, 8, 10 i 12. 12 és un nombre parell. Xis, xas. Continuem. 2, 4, 6, 8, 10, 12 i 13. 13 és un nombre imparell. Xis, xas. Encercla de blau els nombres parells i de roig els imparells. I recordem, 0, els que acaben en 0, o sigui 10, per exemple, seria parell. 100, per exemple, seria parell. 20, que acaba en 0, seria parell. 30, 40, 50, tots aquests són parells. Val. Els que acaben per 2. 2, 12, 22, 32, 42, 52, 62, 72, tots ells serien parells. Els que acaben en 4, els que acaben en 6 i els que acaben en 8. Vale. Com estem amb el color blau, anem a rodejar tots els que acaben en 0. Vinga, per així veig 1. 30 seria parell. Tots els que acaben en 2. Perfecte. Hi ha un altre? No. A veure, hi ha algun que acabe per 4? Sí. Ah, sí, l'he vist. Hi ha algun que acabe per 6? Molt bé. Ah, sí, l'he vist. Hi ha algun que acabe per 8? Sí. Ah, sí. Perfecte. No hi ha més. Agafem el roig. Agafem el roig i diu tots els que acaben en 1, 3, 5,
7 i 9, o sigui, 11, 21, 20, 31, tots els que acaben en aquests nombres són imparells. Anem a comprovar. Hi ha algun que acabe per 1? Ah, sí, 41. Hi ha algun que acabe per 3? Espera, si el veig. 83, imparell. Hi ha algun que acabe per 5? Ah, sí està. El 15. Hi ha algun que acabe per 7? Sí, el 7. Te pillé. Hi ha algun que acabe per 9? Molt bé, el 59. I ja tenim fet l'exercici 3. Veritat que està xuli de parells i imparells? Perfecte. Diu, a l'autobús ens hem assegut per parelles. Parells. I no s'ha quedat sol ningú. Ratlla aquí. Qui diu la veritat? Qui no diu la veritat? O sigui, xisxas, qui no diga la veritat. Qui serà, el xic o la xiqueta? Diu, a l'autobús eren 28. I la xiqueta diu, a l'autobús eren 27. Anem a comprovar. Si acaba per 8, és parell. El xiquet diu la veritat. I si acaba per 7, és imparell. No hi ha parelles, així que la xiqueta, xisxas. Però bueno, com se t'ocorrís dir aquesta mentida? I ja tenim fet parells o imparells. Besitos!